Hola a tothom, benvinguts i benvingudes a Adolescents i Cats. Avui el programa de dimecres. Joan, Juliana, què tal? Com esteu? Bé, jo. Anar fent, no ens podem queixar. Sí. Jo mireu, nois, nois, mireu, eh? Vull dir... Porto auricular sense fil. Oh! Estic anant estic super lluny. Estic super lluny de l'ordinador i del mòbil i us segueixo escoltant. És molt guapo, això, nois. Vull dir... Uau! Estic super amunt, Just avui, mira, m'he posat jols de cable i tu t'has posat els inalàmbrics, bueno, imagina't. Bueno, estem modernitzant, tu. Una cosa, sabeu què crec? Que d'aquí uns anys, o sigui, quan nosaltres tinguem criatures, si és que en tenim, crec que per ells serà super raro lo dels cables. Clar, serà super raro. Sí. Què és aquest fil, saps? Diran, què és això? Mm. Bueno. Sí, sí. Bueno, doncs avui en el programa ve carregadet perquè yes. En els gossips de la Juliana esbrinarem el nou xicot de la Esther Expósito. En Joan ens anirem de viatge virtual, no yes. Sabem a on encara. És que no sé ni jo. Finalment, imagina't, i finalment tindrem a la Maria Boabdelà parlant de desnonaments. I lligat amb això m'agradaria portar-vos la notícia d'avui. I és que diu... Fins a 25.000 joves de Barcelona no han pogut pagar el pis durant la pandèmia. Oh. La taxa d'atur juvenil es dobla a la capital i afecta especialment a la població migrada. Diu que un 6% dels joves no ha pogut fer front a algun pagament del seu pis des de l'inici de la pandèmia. Però sabeu per què és només un 6%? Per què? Perquè l'altre 94% no s'ha emancipat. és a dir, els pocs que s'han emancipat... Et diré una cosa. És una suposició que he fet, eh? Rebentats, però... Disappointed but not surprised. Clar. Hmm. Vull dir... Però... Que no estem gens bé, ja ho sabem, no sorprèn. El que és curiós és que la franja de joves sigui entre 16 i 34 anys. Bueno, ojo, és que ser jove cada cop és més relatiu, perquè justament, com que no podem permetre'ns tenir una vida digna dins d'aquest sistema que ens fa seguir a casa dels pares vivint perquè no ens podem emancipar, que no ens dona feina fins que som molt grans, etc, se'ns segueix considerant joves fins que tenim literalment l'edat que tenien els nostres pares quan nosaltres teníem 10 anys, perquè la situació és inaguantable i el sistema no ens deixa fer-nos grans. Prou, ja, capitalisme, vull ser una persona adulta, ja. Efectivament, vull dir, jo ara em considero una mica més adult perquè tinc llar de foc i penso que no avançaré més en 10 anys. Vull dir, jo he arribat al màxim de la vida adulta, ja. I això faig 25 anys aquest any. Ojo, i d'aquí poquet. Això és fort, el 25 de novembre faig 25 anys. Per temes a part, és veritat que la gent... no tenen feina, i a part, els lloguers estan cars, i dius, pues clar que no pots pagar el lloguer, i qui t'està ajudant? Escolta, ningú! Espera, que aixequi la mà! Qui està ajudant els joves a que s'emancipin? És un altre tema, però, a part que els lloguers són d'uns preus estratosfèrics que ningú es pot pagar perquè sobre els sous són superprecaris, són uns lloguers lamentables que acabes vivint com en un entresol o en una habitació que donen un cel obert d'un metre quadrat que si el teu veí té el Covid te'l passa només per... Bueno, és que és això, vull dir que no és, gràcies, ni un habitatge digne. Gràcies per atacar-me en cada episodi que passa. Moltes gràcies, Juliana. No, però és veritat, hòstia, quan els nostres pares eren joves, saps? Mm. I la merda... Que tenien... Tenien feina, tenien cotxe, es podien comprar una moto... No, i vull fer una última crítica, perdoneu, però és que a més a tot això hi ha un afegitó dramàtic per mi, que és el centralisme terrible en el qual vivim. Vull dir, encara que no vulguis viure a Barcelona i vulguis escapar-te'n, és molt complicat fer-ho, perquè probablement tot el teu focus de vida... han obligat a que estigui allà, vull dir, els estudis, la feina també probablement tens més possibilitats de trobar feina a Barcelona que no al teu poble, i així amb tot. Llavors és terrible, perquè encara que no vulguis has de viure a Barcelona, una ciutat on els lloguers estan, també hi ha molts llocs de Catalunya on els lloguers estan elevadíssims, però especialment a Barcelona, i és terrible, perquè no hi ha manera de sortir d'aquest bucle, perquè encara que no vulguis viure allà... Ara també... Tot el tema de la pandèmia i del Covid el que ha fet és accelerar una cosa que ja es veia venir una miqueta, que és que la gent surti de la ciutat perquè pot teletreballar. La gent fuig. Vull dir, clar.
Però també he de dir una cosa, que nosaltres no ens podem queixar, vull dir, potser per tu el meu pis és una pocilga, però jo estic molt orgullós que des dels 18 anys he sigut capaç de tenir una feina i mantenir el meu pis, doncs pagant jo el lloguer. I això és una cosa que vosaltres dos també hauríeu d'estar orgullosos, perquè ho heu pogut aconseguir des de l'any. Jo estic orgullosa. Però també crec que és molt important, o sigui, penso que poder la paraula orgullosa no està ben escollida, perquè nosaltres vivim en una situació de privilegi i de que hem tingut una sort, la vida ens ha somrigut en aquest sentit. I hem pogut tenir feina d'una cosa que a més ens ho passem bé, que guanyem diners, clar. Però això és una cosa que no passa a molta gent i crec que el discurs no ha de ser cap a nosaltres som l'excepció, n'estic orgullosa, no sé què, sinó que hem de ser conscients de la majoria social i de com pateix la gent de la nostra edat, perquè també és aquesta la nostra feina, ser conscients. I que nosaltres també estem fugint dels lloguers de Barcelona, vull dir... Perquè es guanyen diners però encara no tant aquest... com per tirar-los. Exacte. Però bueno, la veritat és que està molt crítica la situació, però el que sí que ho està passant bé, que ja està una vida... No, està passant a vida adulta perquè està entrant en una relació, és la nostra estimada Esther Expósito. Aquesta noia sí que té solucionada. Mira nosaltres que tenia problemes, l'Esther Expósito, de ai, no sé, d'on ir a vivir... No puc pagar el lloguer... Ai, és que esta mansión se me hace grande, vete a la mierda. Bueno, no la conec, és mentida, no la conec. No, a l'Esther Expósito, sisplau, no li facis el respecte. A mi ja estic acostumat, però amb ella... però el que sí és que té nova xicota i això ens ho explicarà la Juliana a la seva secció. Juliana, a veure, tu saps moltes coses. El teu periodisme d'investigació, he dit xicota, perdó, i entenc que és xicot, que podria ser xicota, pel que tinc entès. Podria ser xicota, avui en però dia, en aquest cas ens hem... Avui en dia... Ens hem passat exclusives, en aquest cas, perquè l'Esther Expósito, no sé, desconec la seva orientació sexual, però el que sí que sé segur és que les relacions sexoafectives que se li coneixen són amb homes, per tant, si no és heterosexual, és bisexual segur. Com diria Ambrú Esteve, quan se li pregunta per la seva orientació sexual, ell diu que és històricament heterosexual. Bueno, això va dir-ho quan sortíem de festa, vull dir, no sabem com ha anat, però... Me'n recordo. Està bé, és una bona frase, vull dir, Esther Expósito, segons coneixem nosaltres, és històricament heterosexual. No estem dient res malament, ara. Efectivament, i... Molt bé. M'agradaria començar parlant de la sèrie d'Alguien Tiene Que Morir, que just l'altre dia també en vam parlar, no? Que és una sèrie que ha rodat amb el Carlos Cuevas, i també l'ha rodat amb un altre actor, també protagonista, que es diu Albert Speitzer. Albert Speitzer. Jo aquest noi el vaig veure a la sèrie i vaig pensar, m'està volent sonar i no sé de què. I ojo, que ja sé de què em sona. És que clar, aquí se'ns ha d'explicar tot, i ho dic per mi, que se m'ha d'explicar tot, que sembla una nena petita, perquè jo ja sabia que l'Esther Expósito tenia un nòvio i ja sabia que era un actor mexicà. El que passa que no vaig ser capaç d'identificar-lo quan el vaig veure a la petita pantalla, a Netflix. Però efectivament, nois i noies... Perdó, li has dit Albert? Què? Li has dit Albert? Potser sí, perquè sí. Jo m'ho porto molt al meu terreny, saps? Gent de la casa. Li podem dir Alejandro, crec que sigui Alejandro. Si voleu. L'Alejandro o Albert, com seria la traducció en català, ho sap tothom. Ai, Juliana! No seria Aleix? Seria Aleix? Albert és Alberto, vull dir, diu Alejandro. Protagonitza justament amb Esther Expósito i Carlos Cuevas, Alguien Tiene Que Morir. I atenció, perquè aquesta sèrie la van rodar quan el Covid no existia. Bé, sí que existia, però tots feien veure que no i feien veure que no ens afectaria en absolut i que era només una grip. No, és a dir, pels quals de gener... En Carlos no, eh? En Carlos Cuevas estava indignat a Twitter. Va ser la primera persona en preocupar-se del Covid a Espanya, crec que va ser Carlos Cuevas, perquè va fer una sèrie de tuits dient no, perquè el tio va estar gravant coses a Itàlia, a veure com estaven a Itàlia, a veure que la gent aquí estava... Però això... I en Carlos dient... Guarros. Però això va ser a vols de finals de febrer. Jo estic parlant que aquesta sèrie es va gravar a mitjans de gener. Per tant, l'Esther i l'Alejandro es van conèixer aleshores. I va ser quan va sortir la seva espectacular història d'amor que han estat... que realment jo no sé què vinc a explicar si és completament pública a totes les seves xarxes socials. Especialment l'Alejandro comparteix moltes fotos amb l'Esther, se'l nota enamoradíssim, un munt de posts a Instagram. Vull dir, és tan fàcil com entrar a l'Instagram d'aquest xaval com per veure que allà hi ha hagut trapellisme, saps? Que estan enamoradíssims. Però atenció, perquè no és l'única parella que coneixem de l'Esther Expósito, malgrat que sigui l'actual. L'Esther Expósito ja se li havia conegut una altra parella en el passat, que no sé si la recordareu, potser tu sí, Long. L'Esther Expósito havia estat embolicada, i dic embolicada per ser soft, però havien estat parella, amb l'Álvaro Rico,
que feia també un personatge a Élite, o sigui, que també s'havien conegut de rodatge. A l'Esther Expósito li va aquest, aquest rotllet d'embolicar-se amb la gent en els, que... en els rodatges. Normal. Bueno, és que vull dir, és aquest mundillo. Clar, i que passes dir, hores i hores i hores amb la gent, que és que... Sí. És efecte campamentos. Parlàvem de músics l'altre dia, però podríem parlar d'actors també. No, però lo dels actors és encara més fort, perquè si tu te'n vas, de, si tu rodes una sèrie amb algú, vol dir que estàs 3 mesos veient aquella persona cada dia. És que gairebé t'obliguen a enamorar-t'hi. És com quan t'agradava noia a les colònies. Que és que no, o sigui, a la vida real aquell noi no t'agradaria, és només perquè estàs de colònies. Doncs exactament el mateix fenomen. Però... Imagina't això. L'Álvaro Rico i l'Esther ho van deixar. Això ja ho sabem, no? No és cap spoiler. Home, però ara està amb un altre. Efectivament. I no sabeu sé... d'on és l'Álvaro Rico? Sabeu d'on és nascut? De Mèxic. De Galícia, no? Sí, però és de la Puebla de Montalbán. Ah. Per què us sona tant la Puebla de Montalbán? És típic, és típic, és típic. A mi no em sona gens, la veritat. A mi, t'ho juro que sí. Espanya, Castilla-La Mancha, nois. Sí. Disculpeu el parèntesi, seguim. Sí, seguim, no, perquè crec que és important que seguim perquè justament vinc a explicar una cosa que crec que interessarà a gran part de la nostra audiència i és, molt bé, aquests dos van estar enamorats, història passada, però com es porten ara mateix? Perquè tots som conscients que l'Álvaro Rico i l'Esther Expósito van haver de gravar després temporades d'Élite sense estar ja embolicats, sense que hi hagués ja tico. I no us passa que tenim molta intriga sempre de saber els famosets com es porten amb els seus exnòvios? Doncs atenció, perquè tenim un document audiovisual que respon a aquesta pregunta que ens inquieta a tots. I és que l'Álvaro Rico va fer una espècie de peces per al YouTube de Netflix, que es deia El Show d'Álvaro Rico, on entrevistava gent d'Élite i va entrevistar l'Esther quan ja no estaven junts. I crec que de debò és molt important veure aquest contingut perquè respon, de veritat, moltíssim la pregunta que ens fèiem de com es deuen dur ara mateix Álvaro Rico i Esther Expósito. ¿Cuántas veces te has podido llegar a enfadar conmigo en un solo día? 83, 84. Es un día bueno. ¿Un día malo? 140 fácil. ¿Qué te ha cambiado Carla a ti como Esther para toda la vida? Me ha transmitido mucha contención y calma y saber estar respecto a las emociones. Així sí, així sí. Jo dic sí a portar-se bé amb els teus exnovis i dic sí a tenir tant de cariño, perquè es nota que aquests dos són estimats i que es respecten, o no? I tant! Sí. Jo em pensava que estaria fatalíssim, estaria la cosa super tensa i és per això que interpretava molt bé el fet de que la trencada i que estigués amb en Samu després, saps? I la cara de mala llet que fos de veritat, saps? Perquè ara m'ho havien deixat. Però també però, una cosa, nois, deixeu-me que és una cosa que no és cap bajanada, que és de donde hubo, retuvo. Ah, no, perdona, vull dir... donde hubo fuego, cenizas quedan. I les cenizes quemen, Refugi. I tant, sí quemen. I et diré una altra cosa, perdona que te la digui, però podem apreciar, sisplau, com l'Álvaro Rico li agafa la mà a l'Esther Expósito en el vídeo? Perquè, és un carinyo d'aquell carinyo que dius... No és tocar una mà, no és tocar una mà, és agafar una enciclopèdia de la història que hi ha en aquell moment. Exacte, fa pensar, jo crec. Vale, nois, Juliana, moltes gràcies pel marro de l'Esther, però acabo de descobrir per què sonava tant la Puebla de Montalbán. Acabo de descobrir per què sonava tant, i és molt important això. És on va néixer un dels escriptors més importants d'Espanya, Fernando de Rojas. Hola, clar, el Fernando de Rojas. Sí, ja ho deia per algo, ho deia per algo. No era casualitat. No. I si el río suena... Agua lleva. Agua lleva. Algú. Parlant de llevar-nos i les coses, Joan, tu tens preparat un viatge per nosaltres, oi que sí? Yes. Les maletes, que ens anem de viatge amb en Joan. Som-hi. Davant de... Del moment en el que estem vivint és important no quedar com aixafat a la nostra trista existència, en les nostres coses, i a vegades ens pensem que estem al pitjor lloc del món. Vull dir, tu et veus que estàs a casa teva i et veus allà i dius hòstia, em ben bé que sóc la persona més pringada del món, està confiada, no sé què, però hi ha gent més pringada que tu sempre, vale? I per això el que diu molt sobre una persona és on ha nascut o on viu. Vull dir, no és el mateix una persona que visqui al Caribe que una persona que visqui en un barri marginal d'una ciutat gegant del món. Així és així. I és per això que avui farem turisme virtual
Vale. En los lugares más feos y los lugares más bonitos del mundo. ¡Ole, som-hi! Aquí he buscat jo, com sempre, com a periodista de rigor que soc, he buscat ciudades más feas del mundo y triarem a quina volem anar. Molt primer de tot, diuen que la primera Ciutat de México, la segona Caracas, però ja són molt típiques, no? Vull dir, no ens quiden... I és feo, Mèxic? Jo pensava que feia bé. Jo també, i Guatemala, vull dir, no sé què li tenen contra Latinoamèrica, però diuen que Brasil també és la més lletja aquí... No ho sé. Anem això, a mi, amb sincerament... Jordània. No, però i aquesta que és Chisinau. A Moldàvia. On és Moldàvia? Chisinau, comencem pel principi. Clar, Moldàvia anem a Europa. Perquè vale, aquí estem fent turisme... Si no dic malament, està entre Ucraïna, i Romania. Doncs mira, aquí ho tenim, vull dir... Vas? Entre Ucraïna i Romania. Ets un crac, l'Ongli. Sorprendria que aquí trobéssim un lloc lleig? No, t'he de dir que no. No sorprendia, vull dir, veient que és una cosa bastant continental, vull dir, que queda lluny del mar... Total. Té un mar a prop, vale, però no hi té costa, i el mar que té més a prop és el Mar Negre. Terrible. Que dius, no està és tot molt negre. No s'ha rodat un anunci d'Estrella de Mama. Des de luego no. No. Vale. Però bueno, ja estem aquí Chisinau, vale? Que ho veiem així i podem triar, no sé, segurament el senyor de Google hi ha anat amb el cotxe, no? Sí. I tant que hi ha anat. No hi ha anat molt, eh? Per això veiem, però una mica, lo just per conèixer. Una mica. Vale. Anem a entrar i jutjarem si es mereix o no el nom del lloc més lleig del món. Ara, pels cotxes ja tenen mala pinta. A veure, no pots jutjar... No t'ho he dit mai, Long, no pots jutjar un lloc només pels seus cotxes. No, això és típic, eh, Long? Bueno, aquí veiem una cosa que bueno... Que quedi. Sembla... És que té pinta d'Unió Soviètica. Vull dir, tal qual. Vull dir, és l'estètica del règim comunista... Sí, està per allà. A veure, camina una mica. Fot-li. Anem a avançar una miqueta, anem a tirar una mica endavant. De moment és això, és lleig, però... O sigui, no és que sigui lleig, és que no és maco. Exacte, que és molt diferent que de dir, eh? És una ciutat buida, diguéssim. Sabeu què us vull dir? Sí. Home, no té gaire a portar. He pensat que Chisinau, en català, seria formatge ara. Clonc. Explica'm-ho. No. Formatge ara, Chisinau. Prou. Fes-nos aquest favor a tots. Vale, un momentet, vale? A veure, és lleig, Chisinau. És lleig, vale? Chisinau és lleig. I els semàfors són criminals. Sí, i molt de cable per sobre, veiem. Sí, no acaba de fer el pes. Però a veure, tampoc voldríem aquí, potser és que ens hem equivocat de barri. Fem l'última, vale? A Chisinau. Anem més aquí, que hi ha un llac al costat. Al costat d'un llac sempre hi ha coses boniques. Veiem verd aquí, de moment. Vale, que no està mal. Vale, està bé. Ja és un què, veure verd. Està certament pixelat, però bueno. Veiem també, ens hi fixem Banyoles. Aquí, aquesta zona... Sí, aquesta zona d'aquí, per això veiem una garrafa. La veieu? Sí. Sí. Que ja ens indica que, bueno... No és... tenim una vora al mig. És que clar. Vull dir, però... No és allò que dius lo más bonito del mundo. No. Crec que hauríem de fer ara un contrast. Busca les millors, ara. Anem a una bona, perquè això... Anem a un lugar bonito del mundo. Pues hi anem. Home, sí, perquè si no quasi queda disgust. Los 50 lugares más bonitos del mundo. Quins són? A veure, ens diu aquí, número 2, l'Antàrtida. El cotxe de Google no hi ha anat a l'Antàrtida. No volem anar-hi. L'Antàrtida. I des d'aquí, crítica a La Vanguardia, grup Godó. No em diguis que el lugar segon més bonic del món és l'Antàrtida, perquè l'Antàrtida pot ser maco, però no hi estàs bé. Digo, molt ben dit, company. Vale. Vull dir, i no coneixes a ningú que hi hagi anat. On voleu anar, noi? Viatgem ràpid. A mi, saps quina penso que és la ciutat més bonica del món? A mi els baobabs m'agraden molt. Entrarem ara en l'avinguda aquesta del Baobas, ¿vale? Que està a Madagascar, aquí, i anem a veure, 1, si hi arriba el senyor Google, 2, sí. Si és o no un dels llocs més bonics del món. Ojo. Clar. Agafem el senyor de Google i... Epa,
Hi va poqueta estona, però hi va. Algo tenim. Hi va. Oh! Vale, és preciós. I ara m'he sentit un elefantet caminant per aquí. No està mal, he de dir que no està mal. No tenim, no tenim elefantets, però tenim individus, tenim persones... Que no està mal, tampoc. Que van, tenim nens que utilitzen el típic transport, que és la carretilla. Clar. Vale? Sí. Veiem aquests nanos aquí, doncs tres nanos jugant. Jo crec que sí que podem dir que l'avinguda del Baobab a Madagascar és un dels llocs més bonics del món. Home, està bé. Perquè a part de tenir aquests arbres guapos, tenim gent, tenim alegria, no és com allà a la Rússia antiga aquella. Vull dir, això ja és una altra història. Doncs sí. Vale, Joan, ens quedem amb Madagascar i els seus litxis. Tu també et quedes aquí. I ara entrarà a parlar la senyoreta Maria Bouabdelà. Endavant! Al principi del programa parlàvem de que hi havia 25.000 persones joves que han tingut problemes per pagar el pis, però el problema va molt més enllà i això acaba moltes vegades en desnonaments de famílies senceres. Avui, Maria, com cada dimecres tenim amb el teu suport, què ens expliques? Avui ens expliques moltes coses envers el desnonament, no? Avui parlem de desnonament. I coses que han passat avui en dia. El dret a l'habitatge, ja ho hem dit, i és que sempre parlem de drets i de coses, però el dret a l'habitatge és un dels drets que està recollit a la Declaració Universal dels Drets Humans, però tothom se la passa pel forro, com sempre. No ve d'una, eh? No ve d'una, no, ja. No. O sigui, drets humans seria també llistat de coses que no ens importa, eh? Ah, exacte, exactament. I per allà el 2009, aquí a Espanya i a Catalunya concretament, va esclatar la bombolla immobiliària. Què vol dir això? Doncs que molta gent no podia pagar, entre altres coses, molta gent no podia pagar la hipoteca. I què van fer? Els governs, en lloc de rescatar les persones, van rescatar els bancs. I llavors molta gent es van començar a produir molts de desnonaments, que els desnonaments doncs, són com ordres judicials que fan fora, que la policia va fer fora a la gent de casa seva. Llavors va sorgir la PA. La PA és la plataforma d'afectats per la hipoteca, que és un moviment social que lluita per això, pel dret de l'habitatge digne, i les persones que es troben en aquesta situació doncs demanen, poden demanar ajuda allà. Llavors, com sempre, portem dades. Dades que són molt greus, nois. Esteu preparats? No del tot. No del tot, ja però és la crua realitat i algú ens la sabia dir. En poc més d'una dècada, més de 250.000 famílies s'han quedat sense casa. Això als Països Catalans. Això vol dir és que hi ha... És una realitat amagada que tenim, eh? És molt amagada i molt forta. Això vol dir que hi ha moltes famílies que no poden pagar la hipoteca i que, per tant, es produeixen aquests desnonaments. Sí, i que els desnonaments no són una cosa que tu no puguis pagar la hipoteca durant un dia i vingui en desnonin. No. Si no, vol dir que ja estàs en una situació de precarietat, no només... Crítica. I no només, sovint no és només a nivell econòmic, sinó també a nivell, podríem dir, no sé si social o això, que no tens mitjans, mm-hmm. I a sobre que et desnonin, ha de ser un trauma i... Sí, si ja estàs en situació vulnerable, doncs encara més. Llavors, una altra dada... Mira, acabo de fer un càlcul, vale? Digues, long. 3,3 milions, o sigui, 3,3% de les famílies catalanes han estat desnonades. 3% de les famílies, eh? O sigui, 3% de les persones, és molt fort. I dades més actuals, nois, entre el 14 de setembre i el 23 d'octubre, que són 40 dies, els jutjats han ordenat 500.000 de desnonaments. Són 10 desnonaments al dia, en plena pandèmia mundial pel coronavirus, que han afectat a 1.200 persones. Molt fort. És molt. Molt fort. És molta gent. Molt és que és molt bèstia. I el que és encara més fort, 463, o sigui, una tercera part, més o menys, d'aquestes persones són menors d'edat, persones que estan en una situació encara més vulnerable. Alguns de... I què fan amb els nens? Què fan amb què? Què fan amb els menors que acaben al carrer? És a dir, òbviament, no se'n poden fer càrrec els pares. Els hi treuen els fills.
I, bueno, aquí hi ha un altre tema, el tema de les custòdies, no? De si estàs en una situació de vulnerabilitat, què passa amb les custòdies dels fills? Però no ho sé, la veritat, no ho sé. No, i és complicat, perquè a veure, si han sigut ordres de desnonament, no vol dir que siguin desnonaments. Clar, dir, sí. Però la cosa és que a nivell legal durant aquest temps no s'ha parat l'activitat de desnonaments, igual que s'ha parat l'activitat econòmica en la majoria de sectors. Vull dir, si en conseqüents, macho, si la gent no té feina, no el desnonis. Vull dir, perquè és que no et podrà anar a un altre lloc a començar. Sí, sí, sí. No pot anar a un altre poble a començar la nova vida, la persona. No hi ha aquesta opció, que diguéssim. No pot anar a casa la tieta, no sé què, perquè és que ja són gent i perquè en tenen un de confinat. Vull dir, en un moment en el qual hauríem de prioritzar que les persones puguin a viure de forma digna, doncs estem rotllo, no has pagat, tot passa. Sí, amb l'aigua al coll tot el rato, sí, sí, sí. I és el que dius tu, Joan, alguns es van poder aturar i no va arribar a anar-hi la poli, diguéssim, d'altres es van aturar a la mateixa porta gràcies al suport dels veïns, de l'ESPA, de xarxes d'habitatge que es posen allà i posen el cos per aturar els desnonaments, com veiem en aquest vídeo. O n'hi ha d'altres que, desgraciadament, sí que es van executar i sí que es va fer fora a les persones del d'allò. I cal tenir en compte que la majoria de bancs no són de que jo... Ai, la majoria de pisos no són de que jo me n'he anat de vacances... O sigui, ai, ara estem parlant de... Sí, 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 t'entenem, o sigui, la cosa aquesta de que... Són de, que la gent de grans bancs, de que tenen milions i milions d'euros, que és molt fort, no sé... A més, durant l'estiu es va produir una campanya interessada que estava plena d'informacions falses sobre l'ocupació, que si tu t'anaves de vacances t'ocupaven el pis i que no sé què. No, nois, les ocupacions, la majoria d'ocupacions que es fan són de famílies que ocupen cases buides, en les que no hi viu ningú perquè es van construir i després, com que va esclatar la bombolla immobiliària i ja no es compraven cases, doncs es van quedar allà buides. No, i que la cosa és que no hi ha cap mena de bueno, crec que no hi és, cap mena de sistema de dir, vale, tens una casa ocupada des de fa 10 anys i ets una gran entitat, no sé què, doncs aquesta casa, com que tu ets una gran empresa multimilionària, doncs has tingut 10 anys per vendre-ho. Si no ho vens, doncs, doncs tens un lloguer social, tal. Vull dir, no hi ha gaires coses d'aquestes. Jo crec que no. Això no ho sé segur, tampoc. Però crec que no hi ha una legislació que t'obligui a tu, com a banc, a dir has de posar-la en lloguer social. O sigui, jo crec que no pots tenir una xofa de l'Ajuntament, potser del poble, que ho decideixi, saps? Sí. És una situació molt complicada, l'habitatge. És molt complicada. Com hem comentat al principi del programa, en joves que no se'n poden emancipar, però també en famílies, com has comentat tu ara, que es troben literalment en la precarietat i que no se'ls ajuda a vegades, ens al contrari. Exacte. I, abans d'acabar, no sé si heu vist aquesta foto. És la foto d'aquella família que la van fer fora fa poc, just el dia que es posava el toc de queda. Sí. Vale. La va fer la periodista Lorena Supena, just el dia que s'aplicava el toc de queda dels Mossos desnonant una família amb tres menors. Doncs tres bé, sí, sí. L'endemà es va descobrir que no hi havia hagut ordre judicial, per tant que els Mossos van anar a desnonar la família sense que el jutge ho hagués dit. Mm-hmm. El BBVA, que era el banc propietari del pis, va dir que desconeixia aquest desnonament. I el cap dels Mossos d'Esquadra va dir això. És com pot imaginar, a ningú li agrada anar a una casa i treure una família amb tres nens, però vivim en un estat de dret, hi ha unes regles, hi ha unes sentències que s'han de complir. I aquest és el principi bàsic de la convivència amb un estat de dret. O sigui, hi ha una cosa que és quan ets poli, i és que tu has de fer cas al que et diuen, vale? I és la cosa aquesta que no tenen un codi de que diu, vale... No us feu polis, que ningú us faci poli. O sigui, no, però, bueno, si algú us vol fer poli, que es faci poli, però que tingui consciència de que tu, si et diuen fes una cosa, l'has de fer. No tens opció a dir, no la vull fer, em vull mantenir el marge. Quan ets poli, sí, i és per això a vegades es fiquen també amb la cosa aquesta, vale, tu
has prescindit de la teva moralitat quan t'has fet poli perquè però, et diuen però, fes Joan, fora aquesta persona, no tens dret a dir que no. Però l'Abrimo, o sigui, tu quan vols entrar, tu quan ets poli, a tu no et diuen, mira, tu entres a l'Abrimo, tu tries estar a l'Abrimo. Bueno, sí, clar, persona, però... Clar, vull dir que tu, tu, en part, vull dir, no ets el... Pots... Vull dir, si tu decideixes estar a l'Abrimo vol dir que hauràs de tuninyar persones. Bueno, saps? Bueno, hauràs de mantenir l'ordre públic, coses, que clar, és més exacte, important. Exacte, mantenir sí, l'ordre públic. Vull dir que lògicament cadascú s'ho agafa com s'ho agafa i que... La cosa és que si ets poli et diuen que facis una cosa l'has de fer, sí, si sí, tu t'has sí, ficat sí, en el sí, follor. Un cop ets poli... Nois, hem de deixar el debat aquí. Exacte. És un debat molt complex, en podem parlar un altre dia, si vols venir sí, a fer les seccions de policies. I Joan, et podràs quedar, no et preocupis. Per tancar-ho vale? ràpid. Gràcies a les fotos que va fer la Lorena, les xarxes van bullir d'indignació, el banc va tornar-li les claus de casa seva a la Ruth i la Ruth i la seva família estan vivint, estan tornant a viure a la mateixa casa. Però això no passa sempre. Així sí, per favor. Així sí. Sí. Molt bé. Ara tenim un final feliç. Una petita victòria. I una secció... Una victòria. Exacte. Una petita victòria per a aquesta secció també. Moltíssimes gràcies, Maria. Deixem el programa aquí. Tornem demà. Vale, a les 10 del vespre amb les vostres consultes i un programa dedicat només a vosaltres. Adeu! Adeu. ¿Cuántas veces te has podido llegar a enfadar conmigo en un solo día? 83, 84.